Benvinguts a aquesta anàlisi. La pregunta que ens plantegem avui és... Bé, és una de les grans preguntes. D'on ve el que sabem? Com construïm el coneixement? Vull dir, naixem ja amb certes idees instal·lades a la ment o, per contra, arribem al món com una pàgina en blanc i és l'experiència la que hi va escrivint. Les fonts que tenim avui ens porten directament al cor de l'empirisme modern, un corrent de pensament que va ser una autèntica revolució. I ens centrarem sobretot en David Hume, que va portar aquestes idees fins a les últimes conseqüències. Però per entendre Hume, primer hem de parlar de John Locke. Ell va posar la primera peça. La nostra missió, resseguir aquest camí per veure com van desmuntar moltes certeses sobre la realitat, la ciència i fins i tot sobre nosaltres mateixos. Exacte. És un viatge intel·lectual. Vertiginós. Perquè la premissa sembla molt simple, oi? El coneixement no ve de Déu, ni de la raó pura. Ve de l'experiència, dels sentits. Això als segles XVII i XVIII va ser un cop directe al racionalisme, que defensava que naixíem amb idees innates, amb veritats ja incorporades. Els empiristes van dir, un moment, abans de preguntar-nos què podem conèixer, per què no investiguem l'eina amb la qual coneixem? O sigui, la ment humana. Volien entendre'n el funcionament i, sobretot, els seus límits. D'acord, anem a pams. Aquesta primera gran idea, John Locke i la tàbula rasa. La pissarra en blanc. Això vol dir, literalment, que un nadó neix sense cap idea, sense res de res. Exactament això. Locke nega rotundament les idees innates. Per a ell, tot, absolutament tot, el que tenim a la ment prové de l'experiència. I aquesta experiència, diu, ens arriba per dues vies. La primera és la sensació. De contacte directe amb el món. Sí, a través dels sentits, quan veus el vermell, sents la duresa d'una taula... Això són el que ell anomena idees simples. Són com els àtoms del coneixement. Entesos. Són les dades en brut que ens arriben de fora. I la segona via? La segona és la reflexió, l'experiència interna, quan la ment s'adona de les seves pròpies operacions. Pensar, dubtar, voler... Això també genera idees simples, com la idea de pensament. Un cop tenim aquests maons, la ment comença a treballar. O sigui, no és passiva? No, no ho és. Comença a combinar, a comparar. I així construir les idees complexes, com la idea de justícia o la d'un unicorn, combinant cavall i banya. D'acord, una ment com una pissarra en blanc. Però un moment, em grinyola una mica. La pissarra no pot ser totalment passiva. Ha de tenir certes propietats, no? Vol dir, Locke devia creure que la ment tenia algunes capacitats innates per processar tot això, oi? L'habilitat de combinar? Això no pot venir de l'experiència. Aquesta és una objecció clau, sí, i molt perspicaç. La resposta és que sí. Locke fa una distinció crucial. No hi ha idees innates, però sí que hi ha facultats o poders innats. La ment no neix sabent que Déu existeix, però sí que neix amb el sistema operatiu, diguem-ne, instal·lat. La capacitat de percebre, de recordar, de raonar. Ja ho entenc. És com un ordinador nou, sense arxius, però amb el processador llest per funcionar. Exacte. El hardware és innat, però tot el software, les idees, s'instal·la amb l'experiència. És que Locke va obrir la porta, però Hume la va tirar a terra. Va agafar l'empirisme de Locke i el va convertir en una eina molt més afilada i perillosa per a les idees establertes. Va començar per refinar la idea d'experiència. Per a ell, tot el que hi ha a la ment són percepcions, però va fer una distinció clau basada en la seva intensitat. Intensitat? Com la diferència entre veure una pel·lícula en 4K o una còpia de baixa qualitat? És una analogia perfecta. Per a Hume hi ha dues classes de percepcions. Primer, les impressions. Són les nostres percepcions més fortes, més vives. És el que sents ara mateix. El dolor si et cremes, el gust del cafè. Són el 4K de l'experiència. I les altres? Després, hi ha les idees. Les idees són còpies febles, records pàl·lidos d'aquestes impressions. Són el record del dolor d'aquella cremada una setmana després. És la còpia en baixa resolució. Entenc. L'experiència directa és la impressió i el record, la idea. I per què és tan important aquesta distinció? Perquè Hume el porta al seu gran principi. El principi de la còpia. Afirma que tota idea simple, per si vàlida, ha de provenir d'una impressió simple. Clar. És el seu detector de mentides filosòfic. Si algú et parla d'un concepte com l'ànima o Déu, Hume pregunta: molt bé, ensenya-me la impressió. De quina experiència directa prové? Si no pots assenyalar-la, llavors aquesta idea és probablement una ficció de la ment,
una paraula buida. Si és el seu filtre, si no m'ho pots demostrar amb dades sensorials, amb una impressió, llavors potser és fum. És una eina potentíssima. Però clar, si la ment només rep impressions aïllades, un color, un so, com les connectem? Com passem de calor i flama a el foc causa calor? Aquí és on Hume es posa encara més interessant. Ell diu que la ment no és un caos. Hi ha una mena de força suau, com una gravitació mental que fa que les idees s'atreguin entre elles. Va identificar 3 lleis d'associació. La primera és per semblança. Veus un retrat i penses en la persona real. Lògic. La segona és per contigüitat en l'espai i el temps. Penses en una habitació de casa teva i la ment salta a la del costat. I la tercera llei deu ser la més important. La tercera és la joia de la corona i la base de tot el nostre coneixement. L'associació per causa i efecte. Veus un llamp i, gairebé per instint, esperes sentir el tro. Aquesta connexió és la que ens permet predir el futur. Un moment. Però la relació causa-efecte, home, em sembla la cosa més sòlida del món. Tota la ciència es basa en això. Com pot Hume, un empirista, negar una cosa tan evident? És que, precisament per ser un empirista radical, no ho pot acceptar. Aquesta és la seva crítica més demolidora. Agafem l'exemple de les boles de billar. Què veiem realment? Quines són les impressions? Veiem la bola A movent-se, veiem el contacte, i després veiem la bola B, que es mou. Sí. Observem una successió. I si ho repetim una conjunció constant, sempre passa igual. Però, i aquí està la clau, enlloc no tenim la impressió de la connexió necessària. No veiem la força que fa que el segon moviment hagi de passar per obligació. Només veiem una cosa, i després una altra. Sentim que hi ha una connexió real. Sentim, aquesta és la paraula clau. La conclusió de Hume és un cop baix. La nostra creença en la causalitat no té res a veure amb la lògica. És purament psicològica. És un hàbit? Un costum? Un costum? Sí. Com que hem dit centenars de vegades que després d'A, B, la nostra ment crea una forta expectativa. Quan veiem A, la imaginació salta a B. I projectem sobre el món d'aquesta sensació de connexió, que en realitat només existeix a la nostra ment. Em costa de processar, Llavors, les lleis de la física són el gran hàbit de l'univers? Això deixa la ciència en un lloc molt precari. I si la causalitat és només una construcció mental, què passa amb el món exterior? La taula que tinc davant existeix quan no la miro? Aquesta és la següent baula. Hume aplica el seu mètode sense pietat. Sobre el món exterior, la seva posició és el que anomenem fenomenisme. Només tenim accés segur a les nostres impressions. Colors, sons, sensacions. Creiem que aquestes impressions són causades per objectes externs, però... Però la causa és una creença nostra. Exacte. No podem fer el salt lògic des de tinc una impressió de taula a existeix una taula independent de mi. Estem atrapats dins del teatre de la nostra pròpia ment. I suposo que amb Déu passa el mateix. Encara més clar. Els arguments clàssics sobre l'existència de Déu es basen en la causalitat. Déu com a primera causa. Però Hume diu, un moment, la causalitat, si de cas, és una regla que hem extret de l'experiència, de dins del món. No tenim cap dret a aplicar-la fora de l'experiència per parlar d'una causa transcendent. És un ús il·legítim, vaja. Sí. Per això Hume es posiciona com a agnòstic. Normes. Però crec que la crítica més impactant, la que de veritat desestabilitza, és a la que fa a la idea del jo, a la nostra pròpia identitat. Sens dubte, perquè és la creença més íntima que tenim. Tots sentim que som un jo unificat i continu. El jo d'allí és el mateix que parla ara. Hume ens convida a fer un exercici. Busca dins teu la impressió d'aquest jo. Intenta trobar aquesta entitat simple i permanent que és el subjecte de tots els teus pensaments. I no la trobes. No la trobes. El que trobes és Un flux. un flux constant i vertiginós de percepcions. Ara sents la meva veu. Pot ser una sensació de fred, un pensament. Van i venen, però mai no trobes el perceptor. Llavors, la conclusió de Hume és radical. El jo no és cap substància. És, i són les seves paraules, un feix o col·lecció de percepcions diferents que s'assossegueixen amb una rapidesa inconcebible. Això és una idea absolutament demolidora. Llavors, la sensació de ser una persona contínua és una il·lusió. Exacte. És una ficció útil, creada principalment per la memòria. La memòria connecta les percepcions passades amb les presents i crea un fil narratiu, una història. Però el jo no és l'autor del llibre, és el llibre mateix. És una idea sorprenentment moderna, S'avança a la neurociència o a filosofies com el budisme. És com el fit d'una xarxa social, un flux constant.
Creiem que hi ha un usuari sòlid darrere, però Hume et diu, intenta trobar-lo. Precisament. Intenta trobar aquest usuari que no sigui, al seu torn, una altra percepció més en el flux. Estic intentant pair-lo. Si no podem confiar en la causalitat, ni en el món exterior, ni tan sols en la nostra identitat, això és un daltabaix. Sobre quina base podem construir res? Com decidim què està bé i què està malament? És la pregunta del milió. Després de demolir la metafísica, Hume es gira cap a l'ètica. I la seva resposta és, bé, és coherent amb tot el que hem vist. La moral tampoc es pot fonamentar en la raó. La raó és bona per analitzar fets, però mai et podrà dir si són bons o dolents. En una de les seves frases més provocadores, diu que la raó és, i hauria de ser, l'esclava de les passions. L'esclava de les passions. Això vol dir que la moralitat és purament emocional? Exactament. El fonament dels nostres judicis morals no és un càlcul racional, sinó el sentiment. Quan observem una acció i diem «això està bé», el que fem no és descriure una propietat de l'acció. El que fem és expressar un sentiment d'aprovació que ens provoca. I al contrari, si diem que està malament? Sí, expressem un sentiment de reprovació. El bé i el mal no són fets del món, són sentiments en el subjecte que observa. Això és l'emotivisme moral. Però això sona perillós. Si la moral és només un sentiment, no ens porta al relativisme absolut? Al tot s'hi val? Aquesta és la crítica immediata, i Hume hi té una resposta. L'antídot és que els éssers humans tenim una disposició natural a la simpatia. Empatia, en diríem avui. Sí, la capacitat de connectar amb els sentiments dels altres. Aquesta simpatia fa que els nostres sentiments morals tinguin una base comuna i, en gran part, universal. I com funciona, a la pràctica? Considerem virtuoses aquelles qualitats que són útils o agradables, ja sigui per la persona que les té o per als altres. Quan veiem un acte de generositat, la simpatia ens fa sentir una espurna de la felicitat que genera, i per això sentim aprovació. La justícia, la benevolència, són útils per a la societat. I critica les virtuts que no ho són. Exacte. Critica durament el que anomena virtuts monàstiques. El celibat, el dejuni, el silenci, perquè no són ni útils ni agradables per a ningú. Per tant, diu, no són veritables virtuts. Quin viatge, de veritat. Hem començat amb una idea aparentment innocent, la ment com una pàgina en blanc, i hem acabat veient com les nostres creences més fonamentals, la causa-efecte, el món, el jo, el bé i el mal, no estan ancorades en la certesa de la raó, sinó en l'hàbit, la memòria i el sentiment. Exactament. Però és important no veure Hume com un nihilista. El seu és un escepticisme moderat i, en el fons, profundament humanista. És una crida a la humilitat intel·lectual. Ens demana que reconeguem els límits de la nostra raó, que desconfiem dels dogmes. En el fons, la seva filosofia és una defensa potentíssima de la tolerància. Si les nostres certeses són creences, potser hauríem de ser més cauts a l'hora d'imposar-les. Precisament. I per acabar, una idea per continuar reflexionant. Hume argumenta que la nostra idea del jo com una entitat contínua és una ficció creada per la memòria. Si això és així, què passaria amb la nostra noció d'identitat en un món com el que s'acosta, on la memòria es pot alterar, esborrar o fins i tot implantar artificialment? Si el teu feix de percepcions pogués ser seleccionat i editat per un algoritme, qui o què series llavors?